El més ben situat és Paco Aranda, del PSC de Sabadell, representant el Vallès Occidental, que anirà al número 6 de les llistes per Barcelona. Aranda ja ha estat diputat a les Corts els darrers 4 anys, on ha exercit com a adscrit a la Comissió Mixta sobre Seguretat Nacional des del 2019. Cristobalina Albéndiz, de Barberà, la número 21, i Rafa Moya, de Badia, el número 24, completen la llista vallesana del PSC al Congrés. Esquerra Republicana incorpora Montse Soler, de Rubí, com a número 17, i Gerard Garrido, de Montcada i Reixac, com a número 19 per Barcelona. La primera vallesana a la llista de Junts per Catalunya al Congrés és Laura Navarro, de Palau-Solità i Plegamans. Darrere d'ella, Montse Sánchez, de Montcada, Pere Canadell, de Sant Llorenç Savall i Pau Castellví, de Castellà del Vallès. El sabadellenc Miquel Aguilar va al número 20. El Partit Popular porta dos vallesans a les llistes, però en els números 29 i 31, Juan José Giner, de Rubí, i Julia González, de Santa Perpètua. La CUP tindrà representació vallesana, en concret de Sant Cugat, amb Ignasi Bé en un lloc destacat. La sabadellenca Georgina Monge ocupa la posició número 14 i el també sabadellenc Lluís Perarnau la 23. Pel que fa a En Comú Podem, Joan Mena centrarà en la seva tasca com a portaveu de la formació a Sabadell i no repeteix com a cap de llista al Congrés. Ocuparà el número 27. Cal anar fins al número 9 de la llista per trobar un vallesà, en aquest cas l'alcalde de Montornès, el Vallès Oriental José Montero. L'alcaldable del PDeCAT a Sabadell, Amadeu Papiol, concorrerà a les eleccions en el número 22. L'actual portaveu de Vox a l'Ajuntament de Sabadell, Núria Acacio, ocuparà el lloc número 7 de la llista del partit d'extrema dreta.